El dolcer pel cafè, pel cafè. Bon dia, bona vesprada, bona nit. Assistem a un altre capítol d'esta temporada itinerant del Dolcet. On estem ara? A tota la gent que volia veure'ns enfonsats, dient-nos que no arribaríem a cap lloc, vaig a dir-vos, puntet en la boca, estem en lo més alt de la nostra carrera. Concretament estem en un 8è, la meva terrassa amb marxalenes. Vale? Qui vos ho van a dir aquella primera temporada que teníem estudi? Ara tenim talent, no tenim estudi. Ja estem així rodejats de petardos i sobre que penso que estiguem en Estem en Gaza. Que no vos diguen res, estem en Gaza. Estem gravant... En Gaza Cristian. La meva de Gaza. Uau, borrejant. Pues això és el que vos espera. Això és el que vos espera, una horeta més, ja sabeu el que He de veníeu. dir una cosa, la gent mos ha donat un feedback brutal del primer episodi, Superguai. Com es diu feedback en valencià? Ai, que bona Retroalimentació. Uau. Ens ha donat una A mi no m'ha retroalimentat ningú. Molt curiós, això que acabes de dir. Molt curiós. Jo no sé on aneu, però a mi no me retroalimenten. El comentari més repetit, per cert, ha sigut fills de puta, la fúmiga està de goifono. I he dit, ho hem de dir avui. Ho diguem. Ara ho expliquem. Pinky Promise. Primer el que anem a dir avui i després ho expliquem, lo de la Però fumestra. busqueu-ho, si El està. capítol d'avui... Al final del capítol ho contem. El capítol d'avui Al final del és capítol ho- orifici d'ofici, per al·lusions a l'anterior capítol, que va ser la frase més retuitejada. Però jo antes d'entrar ahí tinc que explicar coses. Què has explicat? Perquè jo m'he anat a Londres, perquè Cristian en el primer capítol va contar el seu viatge Berlín i a Londres. Berlín i jo dic, jo vull fer un viatge també a veure si a mi me passen coses tan interessants com les que li ha passat a Cristian. I la conclusió La és... conclusió és, uno, no, i dos, és culpa meua perquè jo quan parlo en anglès sóc un puto furbi. Jo estic... No sé, feu sorpresos que ho heu contat ja mil voltes. Però, pues sí, és que aquesta persona sóc jo en anglès. És això, tot el món aportant unes converses en anglès, pa camunt, pa cavall, pa camunt, pa cavall. Nevertheless. I jo... It's cold. En el sopar del món parlant de coses, una conversa, jo... So tasty. I jo en Són uns valencià... comentaris dels quals ningú els faria cas, òbviament. Ja, però jo en valencià haguera dit mitad del sopar, pues una bona ratlla de cocaïna mos podríem haver fet així, no? I jo, socol. Yes, yes. O me caguen l'hòstia com està el fascisme, d'envalentonat, I it's so tasty. Tinc un problema perquè quan més ric, més tos m'entra, és que estic molt constipat. O sigui que l'objectiu d'avui és no fer-me riure. Estic, bueno, do that challenge. Pues, Vale, pues Do nada, that challenge. anem. Fica't un reel de shares influencers. temporada 5, En fi. capítol 2. Estic Si no aneu a Londres, constipat, i si aneu a Londres digueu que se feu una ratlla de cocaïna, que és el que jo volia dir i no me va eixir. It's Charlie Babes. Jo en anglès, serem poble, com és això? Puc Ja contar- assumiràs la veu d'un poble, jo això ho diré en valencià. I en anglès, En anglès no assumixes en anglès. cap veu. Un altre dia contaré jo algunes coses que em van passar en Londres també, que era molt graciós. És que veus, ell va a Londres i li passen coses. Ja trobaré l'episodi correcte per a contar-ho. Jo avui- Perquè orifici d'ofici crec que no és. Jo avui havia portat la ola, perquè com també estic jo, que si no jo he portes la portat la ola no ola. és divertit, Jo he portat la ola, espera. trau la ola. Ui. Bueno, per cert, si vegeu una coseta passar per ací, una coseta preciosa, bonica, superprima, I que si menjaran Pokémon no tampoc li passaria res, això gossa. Si passa una gossa està- prima... Ai, que està se'n així de va. públic. Si passa una gossa prima, crideu a la policia perquè no és nostre. Jo No, me però compré una ola que me costa 3 euros i la penso rentabilitzar. Ah, però és la mateixa. Jo, claro que és la mateixa, vaig a comprarme dos Per ola. això, quan et tens el piso de casa, la poses. Però que la Munter va sentejar la setmana passada, anava a tirar-la i dic no, perquè això, tota la temporada en l'ola davant. Bueno, xics, orifici Orifici d'ofici. d'ofici. Això de què va avui, a veure? orifici d'ofici. Recordem que era aquest xic que es passejava amb un camp d'au en el Pilili per l'Hotel Axel de Berlín i ens va agradar molt. Orifici d'ofici és que és molt guai, el nom de Nacho Guerra. Sí. Aleshores, ens hem preparat cosetes sobre què ens inspira cadascú això. Total. La primera, per cert, saps qui ha sigut? Qui? Home, el primer capítol ni la vam esmentar a l'altra reina d'este episodi, que és Clara, Clara. d'este Clara. podcast, que és Clara. Ja. Que este episodi torna. Tinc un àudio. Ens ha enviat un àudio. Tinc Vinga, un àudio va. de Clara, vaig a Se va quedar ficar-lo. loquíssima quan li vas dir el títol. Ah, pues no sé per què. Pues no sé per Tinc què. molta curiositat perquè li vam dir, Clara, esta temporada va tot per l'aire i nosaltres t'anem a dir una frase i tu dius d'ahir el que tu vulguis. Clara. Si vols dir algo del tema, dis-ho. I si no, pues conta coses d'Alcoi, que tot mos fa gràcia, sí. Sí, el Però posem ja? Comencem en ella? Sí, sí, sí. Tinc que buscar-lo entre els reels de RuPaul que m'ha enviat Hem de deixar Cristian. temps per la sintonia, fingir que està sonant en este moment o algo. Com era? No me'n recordo. Tucuturu, tucuturu, tu, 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 tu.
li dius un tema i te'l comenta. Perquè si no comenta tot és que rebenta. Tia, una seccioneta. Clara que sí, guapi. Dolceteres, com esteu? M'heu trobat a faltar, i a vosaltres sí, la veritat. Prou. Bueno, a vosaltres, a la gravadora del meu mòbil, saps? Perquè a vosaltres, bueno, com no vos veig, doncs tampoc us puc trobar massa a faltar, però espero que la gent hagi ballat la sintonia, la capçalera de Clara que sí, guapi, per favor, o sigui. Bueno, espero aparèixer algun dia com Hitchcock per algun dels nous espais on graveu el podcast, quan més ho espereu. Bueno, a veure, orificis d'ofici. Bé, per orificis, mireu, tinc dos oïdes, dos orificis ben funcionals. Per uno m'ha entrat la premissa que m'heu donat i per altra m'ha eixit, perquè vos sabeu, o sigui, qui vos ha parit que vos entenga, saps? Això pel que fa als orificis, i no m'extendré molt més. I pel que fa als oficis, vos porte una turra de les meues, un al·legat en contra de que les feines ens definisquen, de que el primer que contem de nosaltres mateixa siga a què ens dediquem o que preguntem, no? Perquè a banda, o sigui, a què ens dediquem serà dins de la jornada laboral, perquè dedicar-nos ens dediquem a moltes coses. O sigui, jo em negue a reduir a una persona a la funció econòmica que tinga, o sigui, la funció que tinga dins d'un sistema econòmic. La feina és algo que fem, però no és algo que sigam. O sigui, el nostre valor personal, el nostre valor com a éssers o infrasers, en alguns casos, al món, no ha de dependre de la productivitat, perquè quan aquesta identitat es lliga al treball apareix aquesta idea de que qui produeix més val més, tot aquest rotllo de jerarquitzar feines perquè siguin socialment més xules, bueno, el que cadascú entenga per xulo, no? Entrepreneus. Bueno, i allò de que el treball dignifica, a veure, tothom mereixem condicions laborals dignes, però per a disposar de temps i recursos per a poder tindre una vida digna, no? Però qui no treballa no és que tinga menys dignitat, o sigui, la dignitat és algo inherent a l'ésser humà, no algo que s'obté treballant. I també proposa cagar-nos amb l'estatus que ens proporciona una feina o altra, no? O per almenys que no ho alimentem, que no seguim alimentant-ho, perquè és totalment un constructe social, o sigui, hem de dignificar que la gent es guanya la vida com puga, perquè òbviament vivim a una societat en la que hem de treballar per accedir a segons quins recursos, excepte si eres una rata rendista o t'ha caigut alguna herència. I ara que ho pense, he dit guanyar-se la vida, o sigui, fer algo per a que ens deixen seguir vivint, no? Guanyar-nos la vida, o sigui, hem de treballar per a que ens permeten la vida. O sigui, la vida l'hem de tindre i punt i s'acabó. Què és això de guanyar-se la vida? Bueno, conclusió, que propose això, que ens anem carregant a poc aquest concepte de treball, de l'ofici, perquè l'ofici, a més, fa no massa anys era una identitat social quasi que heretada i permanent, i ara mateix resulta algo prou anacrònic per la fragilitat dels temps en què vivim. O sigui, històricament l'ofici definia les persones perquè la societat era rígida, les oportunitats estaven molt determinades i molt acotades pel naixement en un estat social o en un gremi o en altre, però en una societat moderna on les persones canvien de treball i les nostres identitats són complexes i sobretot són irreductibles, doncs això, reduir-nos a un ofici resulta massa artificial i per a mi una absoluta i completa antigualla. Així que, claveu-vos els oficis pels orificis. Que es pensava que no anava a lligar-ho? Molt bé, jo estava esperant. Molt bé. Digo, ¿és el PSOE o fa un final així, una traca final? Esta chica tindria que estar en un podcast de deberes. És de veres. La veritat és que sí, pobra, i no sé per què mos seguís dient que sí. I ara, pues ara anem a vosotros a parlar de mamarratxaes. Si és Sí, que para sí, algo... Vinga, comencé jo. Jo tinc una pregunta, que estava este matí dutxant-me i he pensat, vale, esta pregunta us la faré. Què preferiu? Ai. Tindre dos boques i un forat del cul o una boca i dos forats del cul? Jo dos boques. És més divertit, no? Ai, no sé què dir-te. Pot ser més divertit. Dos boques. Però què faries en cada una? Pues menjar per les dos boques, ahorraries temps menjant, menjaries el doble de ràpid. I Quan José Luis Moreno I feia... el que estàs pensant també. Quan José Luis Moreno, quan feia lo de ventriloquio, això se considera dos boques? Perquè com me parlava per dos puestos. Dos boques i dos orificis. Ah, de veres. Ell ho tenia tot, no tenia que triar. Claro, La gent que es guanya la vida venent el seu cos podria cotitzar el doble? Bueno, en les dos No, formes. tal com està la cosa... Crec que això ja existeix. Sí, és veritat.
No ho sé. És que estic I imaginant... José Luis Moreno d'això sabria prou. José Luis Moreno el productor, no Quin hi ha un altre? el polític de l'Ajuntament del PP de València. Hi ha uno que es diu Ah, José no. Moreno. Home, el que era l'antic, el subdirector adjunt de com se diu? D'audiovisuals, el que me pagava a mi de l'IBC. Ah, ni idea. Jo parlava d'això. I es diu José Luis Moreno. Sí. Risses. Bueno, tu què et series? Tu què preferiries? No ho tinc clar. El que passa és que jo hi ha dies que menge coses que me donen una miqueta de pets i si tinguera dos culs jo crec que això seria molt perillós. És propulsió. una arma biològica. Quina por. No, La manera en què ha vingut Clara a fer una dissertació digna de qualsevol estudi i nosaltres ara parlant de culs, de Però bueno, una pets... cosa, què es pensava la Clara? Clara estaba, sé, Clara estaba, però- saldremos mejores y ahora ves, saldremos pedorros. Claro, irte a la pròxima anem a posar les seues disseccions al 1x5. O sea, sí, Oh, vam wow. hablar de Lola i de pedos i culos, clarament. Per mi, Clarament. orifici d'ofici és la prostitució. És el primer que jo vaig pensar quan vam treure este tema. I vaig pensar, la prostitució és una cosa que està molt bé si eres actriu i vols que te donen premis. Com? Sí. Estàs obrint i un meló que pot ser un poc... Que me lo de què? Està en la Wikipedia. N'hi ha un mogolló de Ah, dones doncs que els ja han està. donat premis. Mira, Per fer de prostituta. sí, tinc una llista. Ah, vale. Ah, vale. Ah, vale. És Jo que no pensava sé- que anés per altre... és que no es en comença plan, la frase. Al que se l'habrà chupado. Ah, no, Pa que le diré l'Òscar. Bueno, jo però és que dic la una frase- cosa, pues jo això, és que l'altre dia vaig veure un vídeo, no sé si era de So meva o que una xica parlant, i vaig dir, pues té raó, perquè ella dia, la gent me diu molt que si he No, arribat no era així... Someva, era Charlie P. Pues Charlie P. Que si he arribat així... Charlie P se diu? Qui és Charlie? Qui és No Charlie? sé P? qui. Pi, P-E-E. És la cocinera de Charlie XS. Es una chica que doy hereces. Una És xica germana que d'Isabel dia Pi. que... I que hace risa. La gent me diu que jo estic així per haver xuplat polles. I ella pensava, pues saps què? M'ho prenc com una falac, perquè Que és si una la falac. gent se Ai, pensa... estic molt... És un altre influencer. A facal. No, no. Si la gent se Qui pensa és que estic a- així qui és per a menjar falar? polles, serà perquè sóc la que millor Piropo. menja les polles de tots? Pues bueno, m'ho vaig aprendre Pues sí que era així. Someva, pero era Charlie P, es verdad. En el clímax era el podcast este, o whatever. Un Mireu. incís abans de que digues la llista. Eh? Estem fent este podcast a 150 metres d'on vivia l'orifici d'ofici més famós d'Espanya, la Veneno. La Veneno vivia així en el parc de Marxalet, més indicacions per si Que algú, m'engaza. per si algú Claro. vol matar-me. Això t'anava a dir. Ja, Tu jo no dona, dic dona jo. pistes. Dona-li pistes a Dona Mamollà. pistes. Mamollà s'escolta el podcast i diu localizado. Claro, no, com Mamollà no te t'haya localitzat, que li diu ahí a 4 metros de distancia, pues como no que me antes falta de acabar el capítol mos escala, a veuràs. A veuràs. Quan vinga algú ara així, un Spiderman, veuràs que rissis. Vale. Mireu, jo tinc així un llistat, que el llistat també el podria dir com no, en realitat, perquè això no és la Wikipedia, este podcast ni tampoc, però bueno, gent que li ha anat molt bé. Mira, jo tinc així a Jen Fonda en Clut, a Kim Basinger en LA Confidential, que esta l'han ficat en la Filmoteca, a Elizabeth Taylor en Battlefield 8, a Charlize Theron en Monster, a Mikey Madison en Anora, estàs de fa poquet, Ah, que ho sí. fa molt bé, pues molt premi, bé. millor Candela actriu. Peña. Candela Peña en Princeses, actriu. Micaela Nevares, Nevarez, Micaela, què? Nevarez, no? Ja, antes ha dit Gent Fonda i òbviament és Gent Fonda. Jen Fonda. bueno, I jo Wow. què? I jo què? Onda, mírala. I jo... Penélope Cruz, que en Jamón Jamón no era puta, pero era la filla de la puta. Pues tu coño lo disfruta. Y hombre, un poco guarra sí que era. Però això no és el mateix. Ariadna La Gil guarra. en Belle Époque, al 92, Victoria Abril en Amantes, Julia Roberts estava nominada, no va guanyar, però bueno, nominada. Però ja està. Però bueno, que vull dir que si I tu la vols Robopilingui premis... de Futulama. No va fer Tinc cap premi. Futulama! Futulama. Que entre la Xina! Ala, que de la Es que estoy prostitución constipado. está de puta madre, que un poquito de racism. No, està de puta madre pels premis, pels premis. Vull dir, Bueno. no sé quina lectura n'hi ha darrere, jo crec que... En a lo RuPaul millor hi ha és que com ens una agrada teoria molt. pareguda de que si en algun challenge de disfraces de pallassa, guanyes. Veus? Tu ho has vist, això? No. Pues sí. No he vist mai Pues a RuPaul. Zorgi Zor no crec que li... No, a ella no li va eixir, però és com... Però sí. No sé, a lo millor és que la gent que dona els premis és un tema que li interessa. És una cosa que... Ok. En els xics estava Està que si bastant en tenies boga. que guanyar pes per fer un paper també guanyaves l'Oscar. Si havies de guanyar pes. Sí. Si Pues fes una así. transformació A la física... ballena esa. I l'Òscar a Santiago Segura. Però ¿Dónde avui, está? la gordofòbia, la prostitució... Hòstia, comiste avui, no? No, però que Santiago Segura se engrosava molt per fer de Torrente. O sea, ell no era gros en I el día a després día. nos perdía. Después ya. Diu, para lo que me queda para la següent.
Jo parlant de cine i forats, després me vaig pensar en Christopher Nolan, que és un director que a mi, molt al meu pesar, m'agrada bastant. Per què? Perquè m'agrada. No, que Jo és que perquè no és molt al teu Jo pensava que era al revés. Com que no l'entens? Però si no parla d'això per explicar-ho tot. No, l'entenc. Ah, vale. Jo és que tinc cos... Jo és que en Nolan, precisament... Jo vaig a dir la hola, xics. La Jo, Nolan. No vos aguante. jo vaig a dir la hola. Vale, Pero vale, porque vale. es mola al teu pesar. ¿Ha violado niñas también? No ho sé, que niñas va a violar, si no n'he contratat ninguna, no n'he té mai a cap a prop. Ui. Els únics forats que n'hi ha a les pel·lícules són la de Oppenheimer, el que deixa la bomba, Open, Heimer, molt bé. i Forat negre d'Interstellar. Una dona va contractar per que parlar una pel·lícula i resulta que era un home trans, que era Elliot Page. Ni una, tu, ni per matar contrata una dona. Elliot Another Page. Si molestant no es pot de mare. No, no, ja està. Tendrem Tot que censurar. petits, després tot Sí, petits. sí, sí. Ja està. Home, vosaltres quan vau parlar d'orifici i ofici, el primer que no vos va vindre no va ser la prostitució, perquè és això. Home, És que tila-me molt més dispersa. i tu per on vas anar? Jo, bueno, després t'ho conté. És el teu moment. Ah, sí? Si vols, pa tu. Ah, bueno, a veure, jo és que puc anar clavant culleretes perquè tinc com... Aquesta temporada va ser la temporada de les anècdotes per mi, eh? Vull dir, Molt perquè, bé. perquè tinc aquesta capacitat de relacionar coses en coses que m'han passat i n'hi ha moltes coses que vull contar i que queden constància Pots audiovisual. escriure un llibre si vols. Sí, m'imagino. Un altre. Anava guant. Jo vaig pensar, orifici d'ofici. Orifici per mi és un forat. No? Molt bé. Vale. Està ahí, Entonces, tot un forat en de la terra, per exemple. No? I l'ofici és com, escolta, el tindre una pràctica en certes coses. Vale, pues jo si tinc pràctica en una cosa és en saber en quin moment he de demanar que la terra me trague perquè clave mogolló la pata, en situacions molt diferents. Vale? Per tant, l'orifici, o sigui, l'ofici de voler que un orifici te trague Cuidado. i desaparèixer de la fas de la terra. Aleshores, jo el que he fet ha sigut recopilar alguns dels moments en què he clavat la pota o he fet el ridícul d'una manera magnànima i avui tinc així tres. No sé si me da temps a contar-nos tots. Hombre, no ni nada, pero lo que tenéis que tallar desde el principio. Dos estan relacionats directament o o indirectament amb vosaltres, ¿vale? Comença per el que és més lleugere de contar, que és més ràpid de contar, que jo crec que el recordareu, A veure. però l'audiència no. Resulta que hi ha una trobada de creadors que es fa a Mallorca que es diu La Ferrada, ¿vale? Que anem ahí, pues, gent que fem contingut, tant de Catalunya com de Balears, com del País Valencià, i mos juntem dos d'Andorra. nits, i d'Andorra, exacte. No I mos ho juntem sabia. dos nits pues, a fer la festeta, no? Vale, pues En a activitats l'última també, jo no vaig però. poder anar perquè tenia un esguins en el turmell, però a l'anterior sí que vaig anar. I recordeu que mos posaren en un hotel que era com un hotel japonès dels xinos, estos que tenen com llits de càpsula, No, el Ah, mateix sí. que Juan, que sí. estàvem en el mateix llit, en la mateixa habitació estàvem els quatre dels dossets, Georgia Mollà i un altre influencer que per a mantindre en anonimat la seva persona, no li direm el seu nom real, gastarem un pseudònim, Joy of Town. Vale? Vale. If you know, you know. Vale, que és molt bon xic, però era com, hòstia, pues no sé, la primera que el desvirtualitzàvem i tal. La cosa és que va haver un dia que eixirem de festa. I aquestes tres persones són uns liats i volien seguir la festa i jo estava ja que estava cansat, me volia anar a casa perquè tenia molta son. I dic, xics, jo me pire. Adeu. I en aquest moment veig que Joy of Town ix també per la porta. I jo dic, hòstia, jo ja estava, la bateria social la tenia ja baixíssima. Sí, això passa. I jo dic, hòstia, ja m'estic veient el panorama, que arribem a l'habitació els dos al mateix moment, i ara quan arribe hauré de fingir una conversa que no m'ha distindre perquè vull dormir, i dic, mira, aligere, arribe jo primer a l'hotel, me clave en el llit i me faig el dormit com si no hi haguera ningú ahí. I quan ja arribe més tard, ell no sap que jo no estic, jo estic dormint i ja està. Bueno, el plan perfecte, jo arribe primer, Sin fisura, ja que corres. ja estic, mira, amb un corremolt. Palma. Jo me tire en la càpsula Isa i dic, buah, genial, de puta mare. Un xicotet incís. Con Wii també estava molt constipat aquest dia. Tenia com la gola bastant rascaeta. Total, que jo arribe, me tape i dic, buah, todo ha salido a pedir de Milhouse. I als 5 minuts arriba Joy of Town a l'habitació. No crec que tinga problema en que digues el nom. No, li- és si igual, m'ho però portem sí, bé. ja, ¿En serio tú crees que alguno va a saber quién es Joy of Town? A mí no es com tu que diu, Continúa, continúa. So La cosa, tasty. que jo arribe a l'est i dic, jo de repente, per mi tot era un xoc de vida o mort, que ell no sabia que jo estava ahí. Perquè era com, no pots saber que estic així. Jo era com, no, si te descobrís, morirà un gat. Sí. Jo m'inventava com reptes en mi mateixa. Total, que jo
calla com una sorra, i el sent arribar, sent com puja la seva càpsula, tal, se tanca la esta, i de repente càpsula, no era feia una cortina. ni un minut que estava La ell. càpsula espacial. Està en mi caso a la NASA. En la segona expreso. La cosa, que de repente comença a picar la gola d'una manera que jo no puc ni explicar com me picava la gola. I jo dic, buah, vaig a començar a tossir com si no estiguera bé. I clar, havia portat la situació a un absurd tan gran de que ell no podia saber que jo estava ahí dins, que jo dic, si ara de repente algú li comença a tossir a 3 metres de la seva habitació, li agarra un infarto de xic. Entonces, En lloc de pensar que simplement hi ha un ser humà que està ahí dormint perquè és un llit i és per això... I perquè és un hostel i compartís l'habitació. jo però vaig bueno, entrar passa nada. en una espècie, en una paranoia de no pot saber que estic així, no puc tossir, no puc tossir. I estava aguantant-me, fent una força en la gola per no tossir. O sea, vaig estar 5 minuts en plan... És que me raspava la gola. O sea, quasi es queda sense laringe, perquè feu una idea. Era molt més normal que escoltar al cubícul del costat una cosa grunyir. Com si se m'ha entrat un jabalí així al l'hotel. La cosa és que, Una cosa així. la cosa és que va arribar un moment en què vas dir inevitable. They gonna know. I vas començar a tossir com si fos un abuelo gargallos que no ha begut en 7 dies. Ni a mi. I jo crec que jo no sé, ell no va fer ningún Sí, moviment. probablement ja Però què estaria anava a dormint, fer? ja estaria dormint. La cosa és que jo dic, bueno, demà només Demà tinc un disculpes repte, per existir. Demà. que és dir-li si va sentir alguna cosa i dir-li que no va ser jo, que seria uno de vosaltres. Damunt. I he dit, la meva missió el dia següent era, si diu algo, van ser alguns dels dolcets, que van veure massa i ahir van I no podien respirar, com les persones. Ai, senyor. El cas La és que forma del agua era, I es saps? va posseir, pumba. el cas és que el Sant Demà li ho contar. No. No, en algun moment li ho No, contaré. no, si no, se va jo, fer... jo a Joy of Town no li ho he contat en directe mai. No, ai, pues No. jo pensava que sí. Que no. Igual li ho van contar vosaltres un altre dia. Pues a lo Pues millor. me vau delatar. Perquè jo vaig dir que no... Home, tu, Si no Canales, t'has delatat vosaltres, t'has delatat tu ara. tenies ahí el plan perfectament fet pa... Plan sin fisuras, només Plan que sin quasi morts. fisuras. Todo perfecto. I ese és el meu primer moment de tierra... O sea, del que vull compartir avui, en tinc més. En No, tinc no, dos de més, temps, de però temps. jo no sé si és millor que el conte després. Està Està plovent. ficant-se a ploure. Perfecte. M'ho estem començant a arrepentir del puto itinerariment. Està perfecte. En A Gaza dia de plou. falles. En Gaza també plou, què se penseu? Ara què fem? Estem Què en Gaza. fem? Jo Está seguiria. guay cambiar de localidad en el mateix capítol, ¿eh? Eso es un poquito... Ja que està agarrant-se. Pero no, anem. Jack Sparrow. Bueno, Ai, la pia a la càmera. Hasta sí, orifici d'ofici! Ara quan tornem estarem en un altre lloc, a la de 3. Fem la màgia, aquesta que fèiem abans. Ala, vine, magia. Una, dos i tres. Pam! On estem? Cobert. A una casa on vam dir que no gravaríem en esta temporada. En un aixopluc. Dos temporades. Dos episodis. Dos episodis. Dos no? No episodis. era la intenció era gravar Gaza. Però Gaza avui, pues chico, avui plou. Ja. No Caca passa de res. vaca. Home, tampoc és plan d'agarrar una pulmonia, no? No, no, no. Jo per l'audiència me sacrifico. Lo que faci falta. Por la cara del tieso que tenies quan estava plovent, digo això, Pues jo el que estava dient, xicos, això, quedem-se ja. Jo depèn, que jo mitja audiència no sap qui soc, tampoc vaig a sacrificar-me, no saps? No siga. Bueno, venien del meu atac de tos. Estaves tu parlant lo de alegria. De Joy. Que no! Ai, bueno, això. Big Joy Joy. of Town. Joy of Richie, una Town. abraçadeta. Won't you take me to Pues anem Joy a- of Town? Ja. Oh, uau. Pues, jo pensava en el meu cap, li ho havíem contat, i ell partint-se de risa. No. Jo crec que sí. Però això no va ser que ell va dir si ja estava dins l'habitació, que ell també estava malalt i que li haguera donat absolutament igual. Sí, I si no hagués estat malalt, li haguera donat igual, Sí, també. sí, sí. És que a mi em sona esta conversa tindre-la. Que són les mogudes que se fa Cristian. Sí, sí, no, no, claro. Com no van escriure llibres de fantasia. Això del capítol s'ha tancat alt. Ja està, ja no sé com parlar d'això. Ja no estem en Gaza. Ja no estem en Gaza. Ja no busco líos. Ja soy un gremlin. Ja no soy un gremlin, però seguim orifici d'ofici. No soy un gremlin, soy un... No soy un labubu. Ho has La fet? bubu. Has dut el labubu? Home, jo li vaig dir a Cristian que anava a portar-ne un labubu. Que és horrorós. Pues Sí, és molt això és- bonico. jo crec- Però és falsificació de marca. No ho sé. Pregunta-li a la Xina que m'ho va És la bubu o bulala? Labubu. És la primera que veig una cosa d'aquestes de veritat. És la En bubu o la sèrio? vulva. Entonces no sé què se fa ara. Invoques a Trump. Pues no Fas cal. un círcul Si igual no d'invocació. cal, ja estem bé, no? És Fas que un estem... círcul d'invocació. La patada que li pegava jo en la boca a Trump, el deixava sense dents.
Vamos. És Pues si no tendrà. de les persones que més violència me desperten en este món. Fija't. Orifici d'ofici. Orifici d'ofici, xics. Què significa per a mi orifici d'ofici? Atenció que ve la meva explicació. Vinga. Perquè un ofici vol dir que hi ha una persona que té una funció i un orifici al final és un forat, no? Entonces és un forat que pot ser un forat de moltes coses. Pot ser un forat, per exemple, d'informació. Entonces hi ha una persona que se dedica a crear o descrear el forat d'informació. M'esteu seguint tots? Vamos, que vas a parlar de Katy Perry. Pues paregut, perquè Katy Perry hi ha teories de la conspiració que diuen que és una xiqueta que mataren i que després és Katy Perry. Ahora, eso que no estava- es una teoría, es la misma teoría per a totes. Un poc de... Però avui vaig a parlar-vos de teories de la conspiració que acabaren seguint de veres. Vaig intentar fer un poc xoc, també. Mira, vull dir que Cristian no fa xocs. Com hi ha algunes que tenen nom i altres que no tenen nom. Entonces, les que tenen nom, jo primer vos vaig a dir el nom i vosaltres me digueu què vos evoca ixe nom. Vale? Vinga, va. La primera teoria es diu The Fruit Machine. Què vos evoca a vosaltres The Fruit Machine? De Play-Doh. ¿No? Con mis peinados preferidos. Claro, pero de con fruta. chucherías. A mí el abuelo este de un anunci que era I am the sex machine. No us en recordeu? Era un Sí, però anunci. No, és y fruit. menos mal. Era un anunci d'un senyor. I am the sex machine. Jo estava pensant en la cançó de Hoover sin azúcar. ¿Se'n recordeu? Que es tremendo temazo, ¿eh? Disfruta. Disfruta. Si te gusta la fruta, pronta a disfrutar. Disfruta la fruta, sana y natural. Disfruta la fruta, Hoover sin azúcar. Disfruta la fruta, yeah. Ay, ay, por La dos. formiga Starwife. I disfruta la fruta. Ayuso ficant-se aquesta cançó. Sabeu lo que és una persona fruity? Sí. Vos va sonant ja? Fruity. Una persona fruity és un mariquita. ¿En serio? Entonces, The Fruit, No ho sabia. sí. ¿Tú no te'n recordes en el Snatch Game de este Charles no sé qué? El de more fruity. Que le diuen, how are you feeling today? More fruity or more fruity? I fa, more fruity. Que necessitava Ara ho entens. Gay moment. Pues totes són gay moment. No, no, ja. Totes les teories... Que engañada estava. Ja, Sana, i és la ola. No, no, hice el maratens. Pues atenció a la teoria... A la teoria no, teoria que acaba seguint de veres. Vale. I és que Canadà, el govern de Canadà, en els anys 60, va crear la màquina de la fruta, The Fruit Machine, i bàsicament era un radar gay. Ah, Perquè diuen que en el seu govern hi ha massa maricons. En este puesto públic hi ha massa maricons. M'apetece, no m'apetece. N'hi ha no que vaig ser tirar-los. jo, ja ho dic. Jo no estava en Canadà en els anys 60. N'hi ha que identificar els dos gais, a veure què són, i n'hi ha que tirar-los al carrer, n'hi ha que fer-los al carrer. Anys 60, és que també... Claro. Entonces contrataron a un expert i a l'expert li digueren la teva feina és fer un detectador de maricons. Josep. El cas que va dir, oh, és el mi momento, vaig a crear una màquina, però vamos, això, tecnologia punta. Bueno, la tecnologia era un PowerPoint que projectava fotos de xics despullats i estava Conxita la del polígrafo com mirant a veure si t'alteraves o no, i si t'alteraves mirant els xics despullats, despedido. Eres maricón. Fuera. És que O sigui, això ha passat. això ha passat. O sigui, això era una teoria. I era Conchita. Era una teoria que sempre estava el rumor de que havien fet això i després se desclassificaren uns documents i va dir que efectivament en el 60 Canadà va fer aquest experiment. És que és tal qual, heu vist el vídeo de Sofía Suescun? No. Que li pregunten, Ai, sí. en un Es poli de lux, cierto. Sofía, ¿es cierto que sientes rechazo hacia los homosexuales? Y ella, ¡no! Pero en una Una escala Sí. Un terremoto a la escala Richter va a hacer el polígrafo. Y ella, Conchita, que dice el polígrafo, que miente. I on enviaven aquest gent? Al carrer, Ay, yo qué ella sé. Ella decía, con matices. A lo mejor a algún gay sí que lo he odiado, pero no a todos. Els Jo enviaven dic a Europa. Que ixa màquina jo crec que ni haguera funcionat. La millor resposta és, ¿te consideras homófoba?
Pues depende del maricón. Claro, que va a dir la Mae. Absolutament. Que va dir la Mae. És una tecnologia que estaria perfectament a la par del programa de Leticia Sabater. Hombre. El programa que feia en les teles locals de la màquina de la verdad de la Universitat de Switchford. Sí, que on treballa Madeleine. Que era un secador de peluqueria, literalment, Però en llum de Nadal. llumenetes de Nadal. Increïble. Que bona Pues lo televisió. del Fruity este ho investigaré, no ho sabia, que guai. Se ve segon llibre. Que curiós. Se ve segon Però és llibre. que el Canadà no me dona xoc, això hauria d'haver passat en Benifallo No. de les Valls. Mira, jo al principi havia llegit que era la Canyada. I jo, s'ha passat la Canyada. La canyada. La canya. I jo, no, és que és Canadà. Següent. El naixement de Macedònia. Ja està. Esta és molt més explícita. Esta es diu La bomba gay. Que se, No té res que veure ni en el Chanelazo ni en que King te África. explota y se convierte en gay. Pues efectivament. Vale. Estats Units, en el 94, que és, no fa tant d'això, estàvem ja vius nosaltres, Sí, sí. estava investigant una bomba, una arma biològica que poguera transformar als enemics en maricons. Trump estaba en Valencia. Si la busques, la tinc jo. No busques más. Està en Rusapa. Però explica, vull desarrollar. Vinga, va. No, ja està. És això. Home, però vull saber com funciona esa bomba. Pues això pues no funcionava. O sea, ahí se començaran a investigar-ho, a veure si hi havia alguna manera de desestabilitzar a l'enemic, que igual dirien, pues, van a deixar d'atacar-nos i formaran una girl band. No sé com volien Però que era muntar. una bomba que la Sí. tiraven i de repente se sentia Imagina't- Mónica Naranjo. Per tot Sí, España. imagina't Nagasaki, però todos maricones. Nageisaki. Gayasaki. Gayasaki també està guai. está bien. Gayasaki. Capítulo 3, Nagasaki. Gayasaki, molt bé. Pues fora de conyes, hi ha un batalló històric, que era el batalló, si no m'equivoco, el batalló de Tebas, que va ser invencible durant molt de El temps. batalló Tebas? I era perquè eren pares... De què? De Tebas. Batallón te vas. Folladeta. Però, fora de conyes, diuen que era invencible. Fora de coños, literalment. Fora de conyos som vosaltres. Bueno, que estava composat per parelles d'homes. Entonces, com no volien que el seu amant morira, es deixaven la vida perquè no morira. I diuen que d'ahí, arran d'això, es donava la seva fortalesa. O sigui que igual els hagués el tir I per la segueix. culata, mai millor dit. El títol l'orifici. Pam, pam. Título. Està molt interessant això que has contat, però me molesta un poc que aquesta història l'hauria d'haver contat jo. Apropiació cultural. A veure què penseu que és esta. Operació Gay. Acoustic Pussy. Pussy. Sticky Vicky. Sticky Vicky. Acústic, és la prova de so, no, la prova de... para entrar a la fumigació és tot. Ai, contem-lo de la trumiga. La trumiga. La trumiga. Igual si no Bueno, sabem què és parlar. això? Atomic Pussy. Atomic Pussy. Tommy Kitten. A veure, és un poquet el càsting de Pussycat Dolls. No pot ser una teoria de veres del govern, una cosa sèria. Que tenen que veure si les Sí, Pussycat però la Dolls... bomba gay, en Pues- serio. Lo que pienso que és una cosa inventada. Pues, anys 60 o 70, no sé, els Estats Units, saps com són. Digueren, xics, així, els espies estos que són persones, la gent, els enemics ja se'ls auloren, per aquesta persona d'espiar-nos. I digueren, hòstia, ningú va sospitar d'un gat. I digueren, i sí, això és real, això van eixir documents desclassificats que va... Documentos, que van dir que això passa. Els Estats Units digueren, anem a entrenar gats que els operem per clavar-los tot un sistema de radiofreqüència amb Ai, micròfonos pobrets. per enviar-nos la senyal del gatet, se fica ahí al costat dels dos espies i tuc, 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 i el gatet pues, li ho envia per ràdio al senyor de la CIA. Lo que fa el teu mòbil, però el gat. A vegades és que pensen que les palomes no són reals. Pues es no que a lo estaven- mejor no están tan locos. Bueno, realmente era un gato de veres, no era no era el robot Emilio. Però era com... Se gastaren només en un gat fent el prototipo 10 milions de dòlars d'aquell moment, que ara mateix ha fet el càlcul i segons la FSO són 80 milions de dòlars per entrenar una unitat de gat. Perquè passi un cotxe i el deixaste sentar. Pues eso es lo que pasa. Calla! És que jo anava pavillonista. És que us ho dic en serio. El día que digueren, va, anem a entrenar això, ves a espiar al abuelo ese que tiene en el parque.
Soltaren el gat se n'anà a la carretera, passar un cotxe i el xafà. No. I van fer la Podríem carpeta. dir- Missy out. Com es diu el projecte? A veure, realment es diu Acoustic Kitten, però Molt jo que, mal. o Kitty, però jo volia Acoustic Pussy. No, jo la rebatejaria a el inspector Gatet. Ja està. Se fumó un porro i se murió. Està bé. Inspector Gatet. Però, o sea, el mecanisme era ficar-li un micro a un gat, no? I ja està. Però estem parlant de fa molt de temps, tu necessites el micro, que no se veguera, que no fora un collar en un micro, en aquell moment els micros eren més grans, entonces el micro tenia que estar com dins del gat. Entonces tenien que operar al gat, el rabo seria con d'antena, no sé. Que no. I l'atropellaren. L'atropellaren. El mateix dia de l'experimento. Jo crec que es va suïcidar, pel bé de la humanitat. Per el Missy. Va estar, a veure si sabeu què és, Midnight Climax. És que jo què sé, jo no sé què imaginar-me ja. Esta Però és si molt havia un curteta. Esta és molt curteta. El FBI, demostrat, tenia prostitutes en nòmina, orifici d'ofici, Hòstia. per espiar a gent que li clavaven LSD. Això està en documentos, que li clavaven LSD perquè li contaren tota la prostituta. I la prostituta, oh, sí? Com? I després pues, li ho contaven tota. Si ho contaven al gat i després el gat ho contava la policia. Un altre que és The Blue Peacock. The Blue Peacock. The Blue Peacock. Resulta que això és de Reino Unido, que en un principi solen tenir un poc més de trellat, pues estos digueren, és que ja volen obrir com una mina, també en època de guerra, i n'hi havia com molts cables, molt d'això, i quan venia l'hivern, el que tenien por era que se congelara tot i que deixara de funcionar. La seva estratègia per a que no se congelara és plenar tota la mina de pollastres perquè en el calor dels pollastres Animales. evitar que se congelara tot. Entonces ficaren com una espècie de gàbies en menjar per tot l'hivern, a veure si funcionava. Òbviament va fracassar totalment, por lo que sea, va funcionar. No va funcionar. I hi ha una altra que també va fer molta risa, i aquesta és l'última, i és que l'FBI va estar anys i anys i anys investigant Aretha Franklin perquè se pensava que era un espia. Analitzant totes les lletres, totes les cartes, tots els discursos, com si foren Swifties, analitzant absolutament tot, perquè estaven convençuts. Segons els documents, era una negra radical. Però bueno, Hollywood està plena de penyala que van investigar. Vull dir, Sí, també va ser... a Elvis Presley. És que no Presley. Presley. Jaume. I al Beatle, el de Yoko Ono, com li diuen? John Lennon. Això també. I crec que a Marilyn Monroe també. Sí. Home, Marilyn Monroe està relacionada amb molt de el material, sí, molt de sí, sí. documental. Sí, claro. sí. Que les Presidentes in the middle. Ella podia haver sigut un orifici d'ofici, Pobreta, meva. ni que no. De fet, Pobreta, jo tinc mira com acaba. una història adolescent en què ella era un orifici d'ofici, que tenia un xip en la vagina, i quan després... Sí, Un moment. Quan has dit una història adolescent... jo vaig escriure una història adolescent, Ah, o sigui, vale. d'adolescent, que començava en una carta de Marilyn Monroe dient-li a Kennedy que ella anava a desaparèixer, a morir, però que realment és que se n'anava al seu planeta perquè ja s'acabava la seva missió a la Terra i que la seva missió era haver estat en homes poderosos perquè en la vagina tenia un xip i els extreia tota la informació i l'enviava als aliens. I ella era un comando d'alienígena d'investigació. És que estaves contant això i dic, és que això vaig Esa és la escriure pel·lícula de jo. Supernova. És que jo estava obsessionat en el porno. Jo he de O dir... sea, ella En el le porno- escriu una carta de despedida. Sí. I al final li diu, així que no patisques, que patir el teu. Ah! Like it. Jo vaig inventar Pretty Little Liars antes que Pretty Little Liars. És que en la Ribera estava Hollywood. És que sí, és de veres. Hollywood estava en la Ribera i És així que és de veres. morts de fam. Si tots els Estats Units s'ha fet així, la Coca-Cola i el Hollywood l'han inventat Desde ahí la tot. Ribera, míralos. No, no, Walt estupendo. Disney, que era d'Alcoi. Sí. De veres. És que està de així. veres. Pues jo vaig escriure també un relat de jovenet, d'adolescent, perquè en Gossip Girl va eixir una cançó i jo vaig dir, me va inspirar molt aquesta cançó, vaig escriure un relat inspirat en la cançó. Quina cançó era que després jo la vaig escoltar en un opening 2 anys després quan s'estrenava, o 3 anys després quan s'estrenava la sèrie? L'opening de Pretty Little Liars. Wow. Got a secret, Can you keep it? Pues ixa I serà la cançó... cançó del gat. I va passar, i va passar l'autobús de chicas malas. Hasta luego, Missy. Can you keep? Pa sempre. I la història era molt Pretty Little Liars, i és com, si és que és el que dius tu. Tot Hollywood estava en la Ribera Alta. Increïble. M'agrada molt la secció, eh? Ha estat Va molt ser bé. molt Res. interessant. Molt De curiós, res. això que has Muy dit. curiosa. Pel meu llibre, Americanitat per a curiosos,
Y entonces sí, de Acoustic Pussy. Acoustic Pussy. És moment perquè tu continues en una altra de les teves històries. No sé. Sí? Voleu? Vale, va. Vinga, va. Va, doncs conté la que també esteu relacionats. Un Vinga, poquet. va. I això és una exclusiva també per a ells, perquè hi ha una part que no la saben. Ai, Sí, sí. A veure, tots són sorpreses. tornem Cuidado. a este ofici meu de clavar-me en terra i dir que me traca la terra perquè acaba de cavar la pata. 2023, maig. Què va passar en el maig del 2023? Unes eleccions, Unes no? eleccions. Unes eleccions autonòmiques i locals en les que jo tenia molta fe, perquè jo tenia... O sigui, 0% jo de l'únic que li probabilitats. demanava a la vida era que València seguira en mans de Joan Ribó. O sigui, jo estava molt content en com anava València i dic, per favor, la Generalitat, pues potser és perd, però que València no, que se quede com el rovellet de l'ou. Bueno, total, El ducte que de la me gana. vaig, l'ou fer, caent. me vaig fer l'apoderat i tot. Així en el meu barri, dic, xico, vaig allí, perquè sé que hi ha mogolló de fatxes que el que fan és amagar papeletes i dic, bueno, jo m'asseguraré de que les de Ribó estiguin visibles. La cosa, que tinc així uns whatsapps secrets que he hagut de buscar perquè m'ha costat mogolló trobar-los, Perquè la persona, Ostres, quin llibre. una de les persones implicades va acabar bloquejant-me després d'això. Cuidado. I jo dia, no ho trobaré, i sí que ho vas trobar, ¿vale? Increïble. Anem allà. Mos vas ensenyar un WhatsApp Vaig transparent. a llegir... paper. Sí, perquè és que jo soc molt analògic, xics. Vale. Claro, ahí no era Curiosaire, ahí eras tú. Ahí era només el dolcet. Ahí Claro. el dolcet ja estava en Sí, marxa. sí, sí, Home, és el sí. del set, sí, però vull dir que era en el teu perfil personal, no Claro, és en el meu un- perfil personal, no en sí, el sí. teu canal que tu estaves fent estos vídeos. No, però resulta que jo a les 5 de la vesprà ja estava cansat ja de veure que l'únic que venien a votar eren abuelos. I jo dic, macho, molts abuelets votaran segurament a Ribó, Ja, però però- la gent jove, què està passant? I se'n recordeu de l'últim cartell de Ribó, que era ell saludant en una bicicleta. No me'n recordo. Sí, pues era en blanc i jo sí. negre saludant en una bicicleta. I jo, tonto, un història tonto, pense el cartell de Ribó saludant i fique com un bocadillo i dic, aneu a votar, cabrons, o aneu a votar-me, cabrons, tal. Jo ho pense en el meu estudi perquè estava avorrit Rebel. en el col·legi electoral. La cosa que de repente una persona que mai m'havia parlat i que no me seguia, del qual només podia veure un ull blau, que era la seva foto de perfil, m'escriu el següent. Me diu... Entonces un DM. Sí, me diu. Vaig a llegir tal qual està escrit, Vaig a fer Vale. ortografia shaming. Ui. Vale? Ortografia shaming. Això, en altra persona no ho faria, però en aquesta persona sí. Me diu, se us va de les mans el nerviosisme. La democràcia és així. I jo li contesté, bueno, però això és cosa meva, en tot cas, no? Vull dir, Vete de mi, i perfecte. animaré a votar el que crega oportú mentre se ho crega oportú. I me contesta, però amb el bonico que eres, el coherent en el teu podcast i per la gent en comú que tenim, el bé que parlen de tu no et pega aqueixa desesperació. Estic llegint tal qual escrivia, Aquesta Aqueixa desesperació és dir desesperació. voteu a Ribó. I me queixin i jo dic, aquesta persona me diu, la mateixa democràcia que ha fet arribar alcalde 8 anys, pot ser avui no ho fa. Unes vegades es guanya i altres es perd. Jo, fem-me democràcia explaining. Ja, en plan, carinyo. però senyor. No sé jo com funciona la democràcia, saps? I jo dic, mira, anem a intentar tallar un poquet en sec este tonto que no sé què diu. I mira, soc una persona molt segura dels meus ideals i porto mobilitzat tota la vida en contra de la corrupció i els governs antiprogrés perquè m'han afectat de moltes maneres. Per això, mentre les urnes estiguen obertes, animaré a votar a qui jo crega oportú. Claro. Te pareix bé o no? Pues, I me diu, perdona, no anava males, però... I jo dic, no m'ho prenc malament, només t'aclarisc el meu punt de vista. I així ve un plot twist. El que m'acaba de dir que no anava males, ¿vale? De repente me contesta. Encara. De repente me contesta, ens veiem a la plaça del Pilar, la seu de Compromís, quan la convertiu aquesta nit en la plaça de la Lloreria. I jo me quedé No així, va males. i li dic, mare meua, xaval, i dic, que vaig a molt bé, xic, vale? I deixe de contestar-li. Vale. Hores després, vale? Ja havien passat les eleccions, i jo ja havia entregat ja les actes. Jo estava literalment en este sofà en el que esteu vosaltres ara, on han passat moltíssimes coses en esta vida. I m'ha fet aposta per tindre aquesta reacció. Que tonto eres. Bueno, estava tirat així, menjant-me un bocata de tortilla i veient RuPaul per oblidar-me del món asquerós en el que havia guanyat Maria Cotxe Català i torne a rebre un missatge d'esta mateixa persona Home. que me torna a contestar a l'story rient-se. Claro, es su momento, ¿no? I jo ahí, la Que cortesia... m'imagine un follamos. No, la cortesia ja s'havia acabat, ¿vale? I li dic, però tu quin problema mental tens? Vale? Jo començo així, no? Mental health. Jo quin problema mental tens? I me diu,
I així ja me parla en castellà. Ja deixa de fer l'esforç de parlar-me en valencià. Escolta, esto no, ni un gobierno ni un mi. Bueno, igual no. Ara sí ja he guanyat a català, ara ja no estoy forzado a hablar valenciano, ja comença a parlar-me en castellà i me diu, que eres patético. I jo no havia pensat res més en tot el dia, Vull dir, lo meu era una simple història de Ribó. Era feta Tamara. així. I me diu, Eres que eres patético. patético y cada vez más. Sin seguirte, sigues siendo la mofa del grupo de WhatsApp de Office Press, que no sé què collons és Office Press. I jo me quedé així i dic, algú t'ha demanat la teva opinió? I dic, perquè per si no ho saps, me la sua d'ací a Lima i tornar. Si és Office Press. Office Press yo no sé qué es, yo pues lo buscaré. Capítol 3. Y digo, te quedan 4 años de inventarte cosas y limar tu reventamiento. Esta persona, que no me coneix de res, que no me seguia. I jo dic, A veure, no, te coneix tan avorrit estàs. En Office Press te coneix. tan avorrit, ara ve la vostra part, tan avorrit que estàs pa clavarte al meu perfil sense seguirme, tío, cómprate una vida, trompellot. Y me diu, no, si es que me han pasado el story por el grupo de trabajo, porque querían que contactase con ustedes para el Don Set. Oye, ese no me lo había ni mai. Don't. Para el Don Set o Don así Simón. como se llame ese podcast. Y yo dic, bueno, li assalte una barbaritat, o sea, una verborrea de jo clame contra les injustícies i el cas Oltra va ser un invent de l'extrema dreta i només s'ha seguit avant per xuches corruptes, bueno, en fi. Y de repente me diu ell, pero sois unos metebulos, entonces no da lugar. Tipo, el Dolce somos unos metebulos y no da lugar a que colaboremos. Y yo le dic, ¿Qué? mira, sobre la puta faena que tingues pel podcast, te la claves pel cul perquè no treballem per a imbècils, ¿vale? Y ahí se acaba esta A mí no me conversa. vas a preguntar. Ya sé. Yo en el 2023 teníamos otra necesidad de dinero. Vale, y así esta persona me bloqueja, ¿vale? Y jo sí, seguís, jo cagant-me en la puta que el va parir, veig en RuPaul dient, no vull pensar ja en la realitat de merda que tinc en el carrer. I als 15 minuts torno a obrir WhatsApp i me veig un ull blau que me torna a reaccionar en l'story de Ribó. I dic, me cago en la mare que l'ha parit, tu m'estàs buscant avui, Tu m'estàs WhatsApp es buscant. Instagram, ¿no? Ah, WhatsApp es sí, Instagram todo el Instagram, rato, vale. perdó. Para no perder I ara ningún. ve així el moment d'ofici d'ofici. ¿Vale? Sí, Així és vale, on jo, pues tal. Jo torne a dir, este payaso avui té ganes de sentir-me. I comence, no sé quin problema mental tens, te pareix normal fer-li like a esta publicació? I dic, me pots deixar en pau? I li dic, i comença l'speech, i li dic, gaudís de la nit. Jo me'n vaig al llit tranquil·líssim de no haver votat a un partit corrupte, que va intentar fins i tot no investigar un accident de metro on van morir 45 persones. La gent no té memòria, jo sí que en tinc, i la meva honradesa sempre anirà a votar a partits honrats. Ese es realmente el naixement de Curiós Aire i Sanit, podem dir. I li dic, vale, Amanda. bona nit. I me contesta, Que sí que eres bolsa. me fica, ¿sabes el gif este de la chica fent equacions? Sí. Tipo, que no estava entenent el que estava dient-li jo. Quiero persona. I me diu, ara mateix no sé a quin partit t'estàs referint. I jo dic, pues no massa difícil entendre'm, no? No massa difícil entendre'm. Este matí donant pel cul amb el PP i ara te fas el tonto. La persona me diu, estic molt perdut ara mateix a rei. I jo dic, perdut has d'estar per a votar el partit que ha forçat la reputació de València. Jo estava on fire. Jo estava molt cabrejat. Wow. I me diu, però tio, que he votat a Compromís. I jo dic, els collons de Mahoma. Els collons de Mahoma. Has votat a Compromís, enredador. Però en aquest moment, ja sé, com que de repente jo dic, espera. Un momento. Espera. I jo, mentre ell me seguia escrivint, jo dic, espera, este perfil és un ull blau, però no és el mateix It's ull. not the same. No és el mateix ull blau. I el xic m'escriu, clar que els he votat i amb gust, estic molt tranquil. I no sé què dius d'un accident del metro. Jo no havia nascut. I jo, jo començo a recular en slow-mo, saps? Jo dic, jo dic, espera't, Es un traveling compensado. Son el cine que tú vas con el fondo para acá y tú para carrer. I jo li dic, pel que has dit este matí, me pareixia que eres un pepero. Però jo estava ja reculant, Jo estava ja reculant. I aquell, tu i jo és la primera vegada que parlem. I jo, De la xuple. Crec que t'estàs confonent de persona. I jo ja me clave el seu perfil i dic, és que no és la persona d'este matí. Era un altre xic calvo en els ulls blaus, però no era el del matí. El del matí m'havia bloquejat. Lo que passa és que jo estava tan traumat de lo que m'havia passat que a esta persona, que no coneixia absolutament res, li havia soltat tremendo rapapolvo. Igual el de antes había pasado lo mateix. I jo li dic, ui, he patinat que flipes. Jaja.
Oli! Después de haberle escrito ahí el discurso de Juana de Arco. Tu imagina't el pobre chaval que estava a la casa i que segurament va fer, me va ficar com una esta de plorar a l'story de Ribó i jo dic, el fill de puta, este no és el d'este matí i en casa que és així furgant en la ferida. Bueno, després d'això, el xic, que per cert era molt bonico... ¿Follar o no? No, però perquè me donava tanta vergonya. O sea, que se era un follar. Manifiéstate. No, En ya ese sofà. está. Que broma. Instagram, haz tu magia. Jo és una cosa d'estes que la pense i a dia d'avui encara m'entra calor. Perquè ahir on estàs tu ara mateixa vaig començar a pegar-me cabotades contra el coixí de la vergonya que tenia. No és possible que l'hagi clavat tan... Pero cuando tenía que no sabía lo del metro. Jo què sé, M'ha preocupat, No, jo que tenia l'abogada, més o menys, però... Molt mal, hi ha que informar-se. Ara ja tenim el curiós. Aixina que, xicons i xicones, abans de pegar-li bronques a desconeguts, assegureu-vos que aquest desconegut pues no és l'adequat. Me encanta esta historia porque té el mateix ritme que la de la senyora de l'andalusa de Te vieron yo. És que té la mateixa, la història és la mateixa, La però estructura. diferent. Quan ella, el punt està en que ella diu, le quedaban 3 olitas. Y yo ya vi a mi hijo- empiezo a ver A mi hijo muy arrugado. ese viejo arrugado. Uf, és boníssim. La part que no sabíeu era la de que el bloco del matí mos volia proposar algo al podcast. No, això no ho sabia. Claro, que no vos ho vas dir. Collons és Office Protis. Com era? Office... Office Petis. Que algú No, investigue. Si Office algú 3. sap algo d'això, lo que és que mos ho Que mos deixa un comentari. Si algú sabeu què és Office Press o estàs en aquest grup i parleu de nosaltres, pues està Home, bo, que a veure, que este mongolo m'ho sentia. Perquè diu, amb el bonic que pareixes en el podcast i amb el coherent que No, pareixes, pues això és està- que m'ho sentia. Pues estava però Que sí. igual està sentint-mos ara. Però sí som uns asquerrosos també. No Claro, entenc està- que aquesta sorpresa... O és un fetitxe o Perquè és... igual fa escolta selectiva, només escolta cosetes, jo què sé. Bueno, Ja. la cosa, que mira si mos equivocaven, que la puta català, que ha resultat ser la català. Una rata d'extrema dreta. Que manté l'extrema dreta assalariada perquè li voten tot a favor. Ala, jo me calle ja. Ribó, Ai. un beset. Bueno, està molt bé, està molt bé. Uf, m'ha No, calmat i tot. no teniu curiositat per veure què s'haurà preparat Anna avui? Ya te adelante que no es confundirme en dos chicos, que no me pasa. Yo... Què és orifici d'ofici per tu? Però realment t'ho has tornat a preparar? O sigui, Sí. Jo esta temporada vinguen dades, vinguen coses... O sea, m'he vist un documental i tot, de 45 minuts, Epa. del canal de YouTube de l'Ajuntament de València. Si voleu, ja podeu... Així el vivim de podeu veure. documentals de YouTube enguany. Sí, El sí, documental sí, de sí. Lola, el documental d'este. I això que tenim filming. Que el podríem gastar, però... No digues la marca. Que si pagueu. Exacte. Bueno, jo, l'orifici, òbviament, com tots, és un forat, i l'ofici, pues he decidit no fer-li cas. No, sí. En la segona part del blog sí, perquè és, literalment és orifici i ofici. És independent. Ok. Però és veritat que en la segona part veureu com té les dues coses en comú. Entonces, directament, un poc National Geographic, vinc a parlar d'un escarabat, que és l'escarabat bombarder, o Brachinus crepitans, que podria ser un això de l'FBI de los 60, Brachinus crepitans, que dos científics del Japó van decidir investigar-lo i la seva investigació era comprovar que efectivament el seu atac o la seva defensa quan l'ataquen és tirar-se com pets de química absoluta per l'orifici per a que, pues, si sent així acorralat, l'animal o el que sigui que està atacant-lo, pues se'n va. I és corrosiu el que tira, o sea, Això és Artur en dos culs. efectivament, eres un escopeter. Saps que no m'està agradant això perquè de repent he fet aquest xiste i he quedat jo com si fos molt petorro, quan jo no sóc gens petorro realment. Pues això està Però molt ara mal. Els aires el tenen que eixir. Ara ja... Però rotes molt? No. Tampoc? Jo sóc un xic molt fi. Bueno, Jo també. Però pensi que mentires. Són fruitis. però arribo, no me'n Són toqueu, fruitis. són fruitis. Són les fruitis. La cosa, en què consistia l'estudi d'estos dos japonesos? Shinji Suhura i Takuya Sato. Això no està gens bonico per la teva part. En què consistia? Durant 88 minuts, que va durar ese escarabajo dins de la boca d'un sapo, en el minut 89 el sapo va fer i el va botar, perquè li va fer un petorro d'això.
Però anem a veure, jo una cosa. El sapo no se menja Claro. natural, o sigui, li ficaren. Perquè el Sí. sapo naturalment no s'anava a menjar això. No, estaven dins d'una urna, és una científica d'estes. Una O sea, científica. és un... Claro, todo mal. El rigor científic d'esta explicació. Però, Jo, és una sapos cosa... mengen com mosquitets, no? Jo, Ah, no, hombre, no, jo l'altre dia vaig llegir un post que estava fet per ella, que era una puta merda de post, seria, que diuen que el sapo se mengen els alacrans i tot. Claro, És a la per cara. supervivència. Veritat que no té sentit? No, però el que hi ha. Però a mi em pareix molt fort que es tiri un pet nociu i li duri 88 minuts en la boca. Vosaltres vos ha passat? Ah, és que els sapos tenen molt d'aguante. El meu germà va tindre, quan era xicotiu, ma mare va dir, vas tindre 3 dies sense cagar. I jo no sabia què fer, tenia la panxa, el primer fill, tenia la panxa dura, i una veïna li va dir, mira, agarra un misto i l'untes en un poquet de cera i li fas així un massatge pel culet. Entonces, ma mare se'l va ficar en el llit i va començar a fer-li un massatge xic per l'orifici, i diu, i de repent, això era una bomba atòmica. Diu, tota la cortina caga. Tota. Uau! Va fer... La veïna era brujita. Jo veig Però va vídeos funcionar, aixina, sí, veig vídeos aixina, però de quan se queden atascades sèquies i coses aixina. I hi ha un senyor americà que en TikTok les desembossa. Allí com tenen castors, i els castors fan preses ahí, pues el vengas això es torba i ho trenca l'home i tot ix. Però en un misto? En un misto. Sí, perquè és molt finet i li diu, fica-li un poquet de cera al misto i feia així, Com si fora... Però sense tocar-lo. I se li feia foc. No, és que estic intentant connectar en plan, per què? Perquè És que les brujitas. no per la part on estan los roig que s'encén, sinó per la part de la fusteta, hay un poquet de cera i feia així, Ui, senyor. Bueno, doncs això. Dades interessants que pots dir en un sopar o una cita que tingues. Claro, El- veus? el I no bomba- dius, sí, it's cold. Claro, Això està bé. exactament. Your English can improve with my stories. Hello. Entonces, el bombardeig, així, un story. El bombardeig és una tècnica usada per 500 espècies d'escarabats. I posa més les desconegudes. Clar, com si tu sapigueres 500 espècies d'escarabats. Me fa molta risa. Y poco más. O sea, l'aigua que tiren, més allà de ser química, pel cul són 100 graus, o sea, queda molt Què? licou. Au. El escarabajo, el bombardeo es súper feo, o sea, obviamente. Vaig a buscarlo. Es una cuca, es horrible. Escarabajo bombardero. Però sí, el va fer vomita al gripau. Això com a dato. Molt bé. I després sí que té que orifici i ofici té que veure, perquè jo dic, bueno, doncs, de tots els orificis de les ciutats, on van? Al clavegueram. És I hi ha persones- Depèn de com planteja la pregunta, es poden contestar moltes coses. Bueno, ja. En Berlín la resposta no és la mateixa. Així en València. Todos los orificios llevan al lab. Exactament, exactament. Bueno, els orificis per on baixen, per on donar de l'escarabajo, per on tirar l'ataque, és com el culo. Entonces, tu vas al bany, allegedly, i tires de la cadena. Vale, pues jo he investigat i he vist un documental que el recomano, és interessant, dura 50 minuts i hi ha 2 dades que m'han fet molta risa. Està, ja el dic, en el canal de YouTube de l'Ajuntament de València. Però l'Ajuntament de València per què parla d'aquestes coses? No, però és un documental del 2019. El documental es diu Usar, tirar, atascar. Ah, vale. Com molt original. Al febrer del 2017, a València, vam tindre un maxitapó de entre 2 i 3 quilòmetres en el connector nord, que va... I aquest maxitapó anava des de la ciutat de les Arts i les Ciències fins al barri de Nazaret. Això és quan es va pegar per la gent tirar les toalletes del cul? Efectivamente. Què va passar? Així va passar en el 2017, en febrer. Però en aquest mateix any ja es va fer viral en setembre. O sigui, així en febrer de 2017 començaven a veure la magnitud del problema. Però es va viralitzar uno que va passar en Londres. Fíjate tu, la pròxima volta que vagis, pues, Parlaré d'això? Sí, sí. Es diu Fatbergs, que és iceberg, però fat en grassa per tota l'acumulació de ronya i mierda que asco. que hi havia. Entonces, en anglès van dir, I'm funny, iceberg, fatberg. Pues es va fer superviral. So fatberg. Per el... So fatberg. Do you know about fatberg? I que él diga, no, we do. You should. I te'n vas. I te'n vas. Una cosa, però canvies també la veu aixina? I dius... Sí.
O sea, que eres real un Sí que és de veres tamagotchi. que quan canviem d'idioma, a mi també me Canviem canvia la de veu. veu. Jo me caic mal, jo sóc insuportable parlant en Sí, anglès. però Estic no. mort per dins. Continua. Pues res, el fatberg realment és toalletes, tampons, compostos, compreses, condons, grasa, Però que ronya, tiran condó per el vàter. palitos de les orelles, un montó de ronya acumulada i fils dentals. O sea, en el bany, per favor, no tireu aquestes coses. I en el barri de Whitechapel, Vale. que era el mateix barri de Jack el Destripador, Ah, va i- passar això. De fet, ha d'anar a dir una cosa ara d'això. Dila. No, que no sé si era Jack el Destripador o a un assassí en sèrie molt famós de Londres, el van pillar perquè el que feia quan matava a les seues víctimes era trossejar-les i poquet a poquet tirar la carn pel vàter. Pues ahí, Clar, el se va fatberg. crear una entumació, no sé com dir això, un bolic de carn que la gent era com, ui, no me traga l'aigua, i com a veure, és que van trobar, doncs imagina't, tot un bolic de carn de trossos de persones. I es veu que era un home com... És que el cosí de Sepunt va ser guia turístic en Londres una temporada i sempre contava aquesta anècdota, que es veu que era el típic veí modèlic que crec que Sempre saludava. crec que era inclús carter i tot, com Sempre aquest tal, saludava. però que tenia pues, hobbies ocultos. Bueno, chico, i tot era- el món un cadàver en l'armari. Sí. Nosaltres... Algo haurem fet nosaltres, també. Bueno, cadàver no. Bueno, pues això. El de Londres es va fer viral, però només tenia 250 metres de longitud, 1,75 metres d'altura i pesava 130 tones. Els anglesos són molt graciosos i en el British Museum hi ha un tros d'este fatberg. Sí, lo pueden visitar. Però si l'altre dia jo, en el este del lavabo, i dic, això no traga, tal. I jo obric un poquet i... La bubu, la babo. Tia, el pitjor és que tenia la mateixa neurona, perquè ho he pensat. És que ho he pensat. La bubu lavabo. És que... Episodi 3. Episodi 3. La bubu lavabo. Veus? Això no cal que explicar. T'ho jure per ma mare que ho he pensat. I dic, no vaig a dir-ho, ja ni moltes tonteries avui. Bueno, res, que n'hi havia ronya i vaig llevar un poquet en la zona de les orelles. Dic, ai, que asco. I estava llevant, i jo que no era gens aprensiu, imagina't quilos i quilos i quilos de... Buah. I l'olor. En el documental es fa veure o sea, les coses que estan tirant, perquè encara estan, a dia d'avui, bueno, en el moment del documental, que estava en el 2019, encara estan llevant ronya d'esto, perquè va durar, o sea, 3 quilòmetres, 5.000 tones i 10 milions d'euros gastats, que això fa menys risa, Ai, perquè pues un això... gat. Això, Un gat espia. Un gat en micrófono. Un gat de micro. Un gat espía. Inspector Gatet. Un gat espia. Aplega el que entonces era el consensal del cicle integral de l'aigua i va dir Joder, macho. joder, macho, 2 gatets em queden, no podem gastar-se més diners. I 2 coses que fa molta risa al documental, no el que va passar. Perquè fa 19 tones diàries de ronya en el 2019 encara estaven tirant, I van a Llutxent, un besito pa Llutxent. O sea, no al poble, sinó a un vertedero. El actor de doblatge que narra el documental és Miguel Ángel Jenner, que és el pare de Michelle Jenner, que és actor, que no sabia jo que Michelle Jenner era una nepo baby. I l'altre fill, o sigui, el germà de la Micaela esta... Michelle Jenner és Michelle Jenner. Ai, perdona! Ah, no, ara vindràs tu. Mira, això, sí. És el Jenner. Estem bons. El del Son Soles. Jenner. El de la... Però jo dic Isabel Michelle Presley. Jenner i dic la del grup. Dic, no... I que és també l'actor de doblatge de Pumba, entonces me fa molta risa. Este documental te'l conta Pumba. I l'enginyer de sanejament de l'Ajuntament, que suposa que encara està treballant per ahí, un besito perquè va ser molt bonico i molt ràpid l'operació, no, o sea, no va començar a eixir ronya, perquè damunt València és plana, és llana, entonces és molt difícil que no es facin tapons, perquè no hi ha costeres. Es diu Jesús Cenicero. Jesús Ceniceros Rosalén. Me pareix una persona maravillosa. Està ben pobreta que s'ha mort. Xama Rosalén. Està morta. No, Per però... tercer any consecutiu. Enguany també s'ha mort Rosalén. Anem a fer una fake news d'estes. Rosalén, que es va morir en un tapó de Rosalén, Gran de València. Rosalén la van trobar en el clavegueram de València, morto. Jesús Cenicero. No se va dir Pumba. Nos va dir Pumba. I va haver un discurs boníssim de Michelle Jenner.
Joder. Pues això és el que venia jo a dir. Que no tireu compres al vàter, bàsicament. Molt bé, estic d'acord. Els orificis n'hi ha que respectar-los. No ho he entès mai jo, això. Jo és que no he sigut mai usuari de toalletes del cul, però si ho haguera sigut, no sé... Jo crec que... Es que n'hi ha dos tipos. Está la que sí es apta para el váter y la No que es no. ninguna Y apta. exacto, el truco es este. La cosa es que ninguna es apta. Y Ninguna una te fan es pensar apta. que sí. Ninguna sap. Ninguna és apta. Ja, però en acabant, perquè quantes vegades heu anat a banys públics d'un bar o d'un siga i sempre hi ha el cartellet de los papeles en la paperera i dius, home, però Ya, si pero si me cague, acabé de cagar. el paper cagat l'ha de tirar a una paperera? Això no s'està... Veus? Això no ho entenc. Però això perquè i se concretament tindrà les tuberies super xicotetes i inclús el paper els farà tapó. I el volum de pisades d'un bar, pues, o tipo, ara en falles, pues això, No ho sé, imagina't. però... No vull ni pensar. No ho sé, però no és un bany, això ho he vist jo. No, no, sí, sí. és que s'escolaria, jo crec. I perquè no sé, la tenis de sa casa i no sé què passa en els banys. No sé si fa malabars per no Per fer quants pipí dins. diners passaríeu una nit en el clavegram? A una nit, jo... Però... O sea, veient rius de merda. Jo visc a l'Olivereta, que no sembla molt. Vull dir, el meu carrer sempre fa olor a pixat. Quina Que agonia, mala. quina agonia. Jo no ho aguantaria. Jo, de veritat, no sé què li pagaran a les Els de persones que l'ofici. treballen en... Els oficis d'orifici. Sí, no sé què li pagaran a aquesta gent, però el que li paguen és poc, eh? Cenicero, te lo mereces No estan todo. pagats, les tortugues ninja. No. estan pagades, no estan pagades. Bueno, lavabo la bubu. La vago la bubu. Jo és que després t'he sentit ja el 30%, perquè jo només estava pensant en lavabo la bubu. Bueno, però això normalment ja ho fas. O sigui, no és el lavabo. No res nou. Ai, parlant d'escoltar, vull fer un apunt, perquè no ho he fet abans. Jo abans estava parlant de la prostitució i tenia un final, però clar, en acabant se m'ha ficat a ploure No, clar, i no. històries i no. No és de risa, ho senc, però les meves parts mai són de risa. Però vinc així a parlar per una persona, vaig a donar-li veu, vaig a aprofitar aquesta plataforma que tenim. Que no diré el seu nom per a mantenir l'anonimat, és una amiga. No voy a decir tu nombre, pero quiero darte las gracias, Mónica. Es una amiga, Me ¿vale? encanta ese Es vídeo. una amiga. Es una amiga que està farta de que la gent la gaste com a prostituta emocional. Però això, vols parlar perquè la gent deixi de gastar a la teva amiga de prostituta? Sí. Però si no, no pots dir qui és? No, Que la contrate. O, no. Vull que, Però- vull que està farta de que la gent la gaste de trauma dumping, de persona a la que tu vas i li contes tots els teus mals, D'abocador, no? d'abocador total, d'orifici d'ofici, l'orifici ja no ho tiro jo tot ahí, però en acabant no complixes tu les coses bones que té una relació d'amistat, que és també comptar amb les coses bones que te passen, que no cada volta que m'escrigues siga només per contar-me les teves penúries. no sé si està parlant de mi. No, l'amiga no som No, tu. Una l'amiga amiga. no, l'amiga no, dic, igual jo sóc el que fa trauma dumping. Una amiga. Pobra Carla. Total, si una miqueta més, penseu un poc més en les vostres amigues, que està molt bé que mos queixem, però també recordem que aquesta persona, a lo millor, està fent un esforç en fer una bona escolta activa, en escoltar-te, prendre nota, en costa una energia, en realitat, Bueno, a mi, a lo millor, és que com jo tinc un poquet de dèficit, a mi me costa molt estar en una conversa tenint de veritat. Cristian ho sap, perquè una vegada me va arribar a dir tu no sé si dones compte, però jo quan te'n vas, jo ho note. Perquè és que obris la boca un poquetit. Ai, no! No! Obris un orifici. No, Obris, això no ho Però si és que a mi fas. també passa, eh? Cloquer. Jo sé que sóc tonto, però el meu objectiu és que no se note, i sí que se nota. Cloquer. Ai, bueno, el que estava dient, que mos queixem i està bé, però que també tinguem un poder en compte de la gent que... No ho faig, explicació, ben amunt no m'imites en càmera i tot. No. No és botxant, És un poquet. No és botxant. Però també és veritat que hem passat moltes hores junts gravant podcast. Te pensé mirar-me. I quan una persona té un poquet de TDAH, gravant Bueno, és un que tu podcast també és tant- molt evident. No, però perquè jo a vegades penso, jo què sé, abans estava pensant, estàveu dient coses i jo he dit, este micro ara me'l fiquem així al pit, i a mi hi ha un moment que m'ha fet un ruidet d'aixòs de la panxa i he dit, ai, haurà així, a veure si peix un rotet o cosa així. Clar, mentre vosaltres esteu, vinc a contar ahí coses. Torna, Carla. Aquí? A Carla. A la teva amiga no. innombrable. Ja està, no això, que jo crec que el missatge s'entén.
que mos en recordem de que aquesta gent... Jo això volia enllaçar amb que També- són prostitutes? Sí, perquè jo crec... Emocional. Jo la veig a ella com una Si no prostituta veus, emocional. si no veus el link, no hay problema, ¿vale? Jo veig que és una prostituta emocional, que en realitat després també, l'altre dia me va eixir un vídeo d'una senyora, que vos haurà eixit potser, una dona en el monyo com un cardat molt asseat, molt ben fet, una dona de Barcelona que jo crec que seria com una madame d'algun prostíbul, i estava parlant simplement de com li van molts senyors que en el fons el que volen és parlar i contar-li coses, senyors majors sobretot, contar-li coses que tal. Hi havia una sèrie que anava d'això, d'esta de la d'Entre Fantasmes, com li diuen a l'actriu. Jennifer Love Hewitt. Després li donaren una... Es diria Love Hewitt. Love Hewitt. Li donaren una sèrie on ella era massatgista prostituta. Era massatgista. Mira que, No. mira que és poc xista. No. Vale. Però sempre donava la casualitat de quan entrava un buen horro, un actor buen horro, volia follar i follar en, i quan entrava un abuelo, només volia parlar. Ella sempre quedava bé. Ella mai se follava l'abuelo. Sempre se follava els buen horros, ja està, és la meva aportació. No sé què venia això, però... Molt ben Jennifer parell. Love Hewitt. Ho he dit bé? Sí. Es Jenner. Jenner. Tío, increíble, ¿eh? La Jenner. Después de 5 temporadas ha dit, ahora me toca a mí. Havíem dit que esta temporada anem a fer tot el contrari del que fem i està sent així. No podem dir Efectivament. que no estem complint la nostra paraula. Sempre. Lo que no estem complint és l'horari, me És pareix. moment de tancar ja l'orifici. No tenim temps per contar-lo de la fúmiga Stradwife. Ho contem en el següent Que ens contem en el episodi. següent. Ai, No. No, ara el hem següent. de fer publicitat. Hashtag ad. Publi. De... Ai, mira, sí, que se mos va oblidar l'altre dia, que els amics de Ver Impressió mos van enviar esta botella, que no l'anem a vendre perquè és per nosaltres. Vull dir, Sí, nosaltres- ja. Nosaltres som molt exclusius, això és per nosaltres. Però aneu a ver impressió. Ver Impressió. I sempre duim una, si la voleu. Samarretes, Bueno, han fet tasses. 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 han Tasses. fet? L'alfombreta de l'ordinador, del ratolí. Què més tenia? Pegatines. Sí, lo típic de si vols tunejar-te el cotxe, això que ixes mantelles que tenen puntets perquè no es vegin els dins, també t'ho fan. Ver Impressió. Very impressive. Si voleu un altre anunci tan horrible com este que acabem de fer i tens una marca que promocionar, I no vols discutir en Cristian les lleis electorals, som el teu podcast. Lo que hem sigut el 2-7 i per lo que hem quedat. Estem en el nostre millor moment. Home, però vamos, cap dubte. Lo que Doncs tanquem els edificis ja o què? Vinga, sí. Ara de 3, 1, 2 i 3. Ara, adéu. Que la fúmiga resulta que quan... no, pel següent. Ai, que mal, Hòstia, que risa. Llena